Són les 8:08, hora perfecta per obrir la premsa del dia, i comencem amb el diari Ara, que ens parlen del Literarum. Per tant, parlem de la Fira Literària, que, si no m'equivoco, Laia, comença divendres a Móra d'Ebre. Efectivament, és aquesta fira d'espectacles literaris de Móra d'Ebre i la Fira del Llibre Ebrenc, aquest cap de setmana, divendres fins diumenge, i parlen al diari Ara amb en Lluís Xavier Flores, que explica com li ha donat una volta, com sembla que aquest festival, que sí que és veritat que ja fa anys que existeix, però que no para de créixer. Diu que en aquest cas han ampliat molt a països catalans, que hi haurà molts més actes fixats en la literatura del País Valencià, també de les Balears, que també hi ha dues exposicions sobre Vicent Andrés Estellés, la dels 20 anys de la mort de Jesús Moncada, i una exposició de la llengua a la vora del riu, de les paraules ebrenques, diu, per reivindicar el parlar occidental. També hi haurà nous premis, per exemple, els primers premis de poesia catalana a la música urbana, pensant, diuen, en la gent jove que està fent versions de poemes catalans en música actual. A més, és un premi que convoca Barsembrana i la Plataforma per la Llengua, quina bona pinta. En tot cas, moltíssima innovació, però també diu que els joves són el repte i, per tant, doncs, incorporen el rap, el freestyle, una de les claus per atraure els joves del territori català a la nostra literatura. Sembla que van a tope la gent de Literarum per donar, efectivament, ales a la literatura en català. Per tant, molt bona pinta. Acosteu-vos, i si podeu, a les Terres de l'Ebre aquest cap de setmana a la Fira Literarum.